Hola a tothom i benvinguts a aquest segon vídeo d'introducció al japonès. En el vídeo anterior hem parlat una miqueta de la història de l'escriptura del japonès. Llavors, en aquest vídeo aprofunditzarem una miqueta més en el que són temes gramaticals, sintàctics i sobretot en les diferències amb el nostre idioma. Per començar, com ja s'ha mencionat en el vídeo anterior, el japonès no té un abecedari, sinó que té 2 sil·labaris i un sistema de kanji. Els 2 sil·labaris són el hiragana i el katakana. Mentre que el hiragana i els kanjis bàsicament es fan servir pel mateix, que són textos del dia a dia, paraules normals que fa servir tothom, el katakana es fa servir per estrangerismes i noms estrangers. L'escriptura japonesa és una barreja d'aquests 3 sistemes. Altres diferències molt importants i que potser hi ha molta gent que no coneix abans de començar a s'endinsar en l'estudi del japonès és que, per exemple, el japonès no té espais. Nosaltres separem les paraules per espais, ells no. I precisament per això l'ús de kanjis és força pràctic, perquè els kanjis, al ser caràcters molt més complexos, visualment es reconeixen molt més fàcilment. Llavors, d'aquesta manera, pots diferenciar paraules de manera més ràpida. A més, hi ha sons que no existeixen en japonès. Per exemple, ells no tenen la nostra doble R, tampoc tenen una doble L, com per exemple en la nostra paraula lluna. O hi haurà síl·labes que directament es pronuncien una mica diferent. Per això, a l'hora d'escriure els nostres noms en japonès, el katakana va molt bé, perquè permet una miqueta de freestyle. Per exemple, en hiragana no existeix la síl·laba di, la D i la I juntes. Llavors, en katakana se les han ingeniat i ajunten la síl·laba D amb la lletra I, perquè les vocals i la N són les úniques lletres que poden anar soles en japonès. I al ajuntar-les, creen aquesta pronúncia de di, que originalment no existia. Una de les primeres coses que veureu al començar a estudiar japonès serà una taula de hiragana i una taula de katakana. Més o menys seran una cosa així. A partir d'aquí veureu quins sons existeixen i quins sons no existeixen en japonès. A part d'això, també hi ha 2 símbols especials que serveixen per canviar una miqueta la pronunciació d'algunes síl·labes. Aquests símbols són el tenten, que són un parell de cometes, i el maru, que és una rodoneta. Llavors, segons a quina síl·laba li afegeixes un tenten o un maru, i en compte perquè no totes les síl·labes en poden tenir, canviarà la pronunciació de la consonant. Per exemple, si agafem el hiragana ha i li afegim un tenten, aquest ha passarà a pronunciar-se ba, amb B. I si a aquest mateix ha li posem un maru, llavors passarà a pronunciar-se pa, amb P. És com si en certa manera enfortíssim la pronunciació de les consonants. A part d'això, el japonès també té diftongs, tot i que són una miqueta diferents dels diftongs als que nosaltres estem acostumats. Al igual que el katakana creen nous sons, els diftongs es creen combinant diferents síl·labes i lletres. Per exemple, si a la síl·laba ni li afegim en petitó un ja, llavors es convertirà en nya. De la mateixa manera, si aquest ja es converteix en un jo, llavors es pronunciaria nyo. Deixant de banda el hiragana, el katakana, els sons i l'escriptura pròpiament dita, s'ha de tenir en compte que el japonès té una estructura totalment diferent. Per exemple, el verb en japonès va al final de la frase. Aquelles persones que hagueu estudiat, per exemple, grec antic a l'institut, sabreu de què parlo. Això fa que la traducció i la interpretació del japonès sigui una miqueta difícil, perquè bàsicament has d'esperar a que la persona acabi de parlar per realment entendre el que vol dir. A més, la funció sintàctica de cada paraula en una oració s'indica a partir de partícules. Per exemple, el subjecte o el tema principal de l'oració s'indicarà amb un wa, el complement directe s'indicarà amb un wo i el complement circumstancial del lloc amb un de o amb un ni, depenent de la situació. Aquestes partícules aniran darrere de cada paraula que acompanyin. En quant a estructura i sintaxis, de fet, el japonès és força semblant al coreà. Una altra cosa molt important a tenir en compte és que el japonès té una cosa a la que li diuen keigo. El keigo són honorífics o termes de respecte. És a dir, parlaràs diferent segons el grau de formalitat que necessitis. No faràs servir les mateixes paraules i els mateixos verbs per referir-te al teu cap a la feina o per referir-te a un amic. Òbviament, no totes les paraules canvien ni molt menys, però sí que canvien alguns verbs, canvien algunes expressions i maneres de referir-te a la gent. Aquests són un dels aspectes més complicats del japonès, perquè bàsicament és com si haguessis d'aprendre un sol terme 3 cops. Però si estàs començant i no tens gaire idea, no et preocupis, perquè nosaltres com a gaikokujin, és a dir, com a estrangers, se'ns perdonen força aquestes coses. Fins aquí algunes de les diferències principals entre el nostre idioma i el japonès.
Ha sigut una explicació molt breu, a la qual només volia donar unes petites pinzellades simplement perquè tinguéssiu una idea del que teníeu per davant si decidíeu començar a estudiar japonès. L'estudi del japonès, com qualsevol altre idioma, necessita molta implicació, molta repetició i molta dedicació. No és fàcil, però la veritat és que és força divertit. Comenceu aprenent tot el hiragana i tot el katakana. A partir d'allà hi ha 1000 webs, hi ha 1000 llibres, hi ha 1000 recursos a la xarxa que podeu trobar per començar amb els temes de gramàtica. I a partir d'allà també anireu adquirint coneixements en temes de kanji, que, simplement perquè ho sapigueu, els kanjis probablement són el pitjor malson de qualsevol estudiant de japonès. Així doncs, us animo que comenceu a donar-hi una ullada a tot això del japonès i ja veureu que, tot i que no és fàcil, és molt gratificant i super divertit. Moltes gràcies a tots i espero que tingueu un bon confinament i li doneu una oportunitat al japonès.